La recepta d'avui és una crema de porros. Si anéssim a Madrid, la trobaríem com a crema de puerros. Si anéssim al País Basc, com a porro salda. I si anéssim a França, com a vichyssoise. I així que avui ens quedem a França i farem una vichyssoise amb bacallà confitat i cruixent de pernil. Els ingredients són porros, patata Mona Lisa, oli d'oliva verge extra, crema de llet, aigua, uns daus de bacallà per confitar, uns grans d'all, romaní, oli d'oliva suau per confitar i unes làmines de pernil ibèric. El primer que farem serà tallar la part verda del porro. La reservem per fer un brou. A la part superior tallem en forma de creu, l'obrim com si fos un llibre i el rentem sota l'aixeta. Per fer el cruixent, posem les làmines de pernil sobre paper de forn. Tanquem sobre si mateix. Ho posem en una safata i ho fiquem al forn a 180 graus durant uns 10 minuts. Per evitar que es cargoli, poseu-li una mica de pes a sobre. Tallem el porro en mitges llunes i comencem a sofregir-lo a foc suau. Passats 5 minuts, afegim les patates tallades a daus. Passats 2 minuts, afegim l'aigua i coem durant 20 minuts. El següent pas serà confitar el bacallà. Posarem oli d'oliva suau en un cassó. Afegim 2 branques de romaní. Afegim 2 grans d'all i posem foc suau. Si teniu un termòmetre a casa, esperarem que arribi a 65 graus. Si no teniu termòmetre, esperarem que surtin unes bombolles al voltant del romaní, que ens indicaran que és la temperatura exacta. Aturarem el foc, ficarem el bacallà i el deixarem confitant durant 10 minuts. Passats 20 minuts, triturarem la vichyssoise i anirem emulsionant a poc amb crema de llet per cuinar. Per finalitzar, farem l'emplatat. Ficarem un dau de bacallà. Ficarem el cruixent de pernil. D'altra banda, he picat una mica del pernil i he fet com si fos sal. La vichyssoise la presentarem en una gerra individual. I només em resta dir-vos que com que estem a França, bon apetit!